També és la creació dels videojocs i ara a València es pot estudiar com programar-los i dissenyar-los. L'Escola Superior d'Art i Tecnologia prepara els futurs professionals d'aquest sector de l'entreteniment. Alguns ja estan treballant en importants empreses del sector. Qui sap si en poc temps alguns dels videojocs més internacionals tindran segell valencià. De moment, l'Escola Superior d'Art i Tecnologia ja està fent camí a València. Ensenyen a desenvolupar els videojocs amb un sistema pioner a Espanya. Este robot da igual en qué lugar del juego lo pongamos, en qué ángulo se le vea, de lejos, de cerca, tiene que quedar bien. 3 anys d'estudis a València i un any al Regne Unit, motor de la producció europea dels videojocs. Tenen acords amb els Estats Units, Canadà i en un futur al Japó, una formació que el sector reclamava i que ara destaquen pel seu enfocament pràctic internacional. Esta es la pionera, por así decirlo, de toda la comunidad y en su campo realmente es la pionera de España. El que volem és que isquen professionals desenvolupadors de videojocs com els que la indústria necessita. Professionals de la tecnologia formen en la part teòrica de programació i tecnologia i els professionals d'arts en la vessant més artística del disseny dels videojocs. I un dels punts més importants i més interessants d'esta formació són les pràctiques. Per exemple, així els ensenyen a aplicar els videojocs sobre els que estan treballant a les consoles que es troben ara mateix al mercat. Ells diuen que ajuden a dirigir l'enginy dels friquis dels videojocs. La prova la tenen ja alguns dels seus estudiants, treballen a empreses multinacionals de l'entreteniment. La manera d'estudiar ha canviat al llarg del